Y parlant de falles i de solidaritat, no deixem la solidaritat a una banda perquè no parlem en aquest cas de falles, però sí que d'una de les hermandats més grans de la ciutat de València, de la seva Setmana Santa Marinera de València, esa Semana Santa tan especial y tan bonita que tenemos los valencianos y que está siempre a bola de mar. Y parlem de ella para hablar de una de las imágenes que más seguidores de a los más de 30 hermandades de la festa, de la segunda festa más grande de la ciudad, porque este por cinco de semana el barrio de Cabañal de la festa del que diuen popularmente que es el seu patró, pero no es, pero es un de los Cris que más seguidores ten. Te insistís al barrio del Cabañal y a los tres barrios, al del Cabañal, Cañada y Grau. Pero no, para nosotros es un honor tindre así al germán mayor de la hermandad del Cristo del Salvador, como no, Miguel Ángel, buena vesprada, ¿qué tal, cómo estén? Buena vesprada. Que tenemos este cap de semana una cita muy importante en el Cristo del Salvador. De Salvador, muy volgut al pueblo del Cabañal y que este cada semana y al carrer recorrerles sus carreras. Y para la gente del Cabañal es una data muy esperada. Claro, porque lo que ahora nosotros disfruten como una festa de barri ha sido la segua festa del pueblo del Cabañal. Evidentemente, porque nosotros siempre decimos que nosotros somos un pueblo, desde la ciudad, pues tenemos una forma de ser muy especial. La Semana Santa, muchas peculiaridades. Bueno, estoy echando imágenes del Cristo del Salvador, que es el Cristo que hizo a Boramar el día del Divendres Sant, per el matí, y que tiene moltes seguidors, molt de fidels als barris del poble marítim y a toda Valencia. Una festa que ya comenzaba hace unos días y que estos días ya se está celebrando, ¿no? Sí, sí, de la iglesia del Cabañal. Sí, de dichos que va a salir la imagen, normalmente está en la capella del Cristo, mai millor dit, y el baixem y el pasem al altar mayor. Y eso va a ser el dijous passat. Y desde el dissabte pues ya se ha comenzado el novenari al seu honor. Entonces, fins al diumenge, pues tindrà lloc el seu novenari. ¿Y el divendres hi ha un concert? El divendres tindrem un concert del coro universitari Sant Iago, que tindrà lloc un concert. Després de la novena, tindrà, només acabar, pues tindrà este concert i que tindrà una quantitat de cançons de populars i religioses, una cosa que siga amena a l'espectador. I el diumenge, el dia gran de la festa, no? Diumenge, les 12 del migdia, el cor Sant Iago ens acompanyarà també a la missa major i després tindrem una mascleta, com bons valencians que som, i després per a l'esprada, després de l'última novena, vora les 8, per ahir, doncs tindrà lloc la solemne professó del Crist. Que anirà per les principals carrers del barri del Cabañal, no? Sí, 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 sí. Sí, és un recorregut molt conegut i, bueno, i acompanyats pels fidels, per les falles del sector, que últimament s'estan unint molt a la festa i ens fan una gran labor. Fan la solemnitat més gran. Que és el Crist al carrer, que és el poble al carrer, en definitiva, perquè són dies grans de Cabañal. Sí, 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 és el Cristo del poble. El poble va rere d'ell i ell, doncs, mira, va passejant pel carrer, que és els carrers que són seus. Vale, sí. I, com no, no són el món de les festes falleres i són solidàries, també els germandats de la Setmana Santa són solidaris, ho demostreu durant tot l'any, i enguany... Enguany, avui, dijous, tindrem la inauguració de la primera beca solidària escolar Crist del Salvador. Volien donar un pas més enllà de la nostra junta de govern, volien, des del president Juan Badia Picó, i la nostra junta de govern, volien donar un poc més enllà de lo que sempre fem, que és la Casa Caritat, donar aliments a Càritas. Volíem fer alguna cosa més directa a el que és el nostre poble, el nostre barri. I tinguem la idea de fer aquesta beca que ajudaria als xiquets que tenen problemes, tenen mancances econòmiques i no poden tindre una educació com cal. I ahir, per primera vegada, donaré els diners i ja el col·legi, no? El col·legi ja gestionarà de la forma i manera que ells pensen que necessiten els alumnes del
el seu col·legi. Un col·legi dins dels dos col·legis més marginals, no?, del barri, no? Sí, hi ha dos col·legis que tenen un problema, diguem-ne, econòmic, perquè els seus alumnes no són... són gent que té problemes econòmics. Bueno, i enguany ha recaigut en el col·legi Les Arenes, l'antic Enrique Terrassa. M'imagino que per a ells és tot un plaer, no? Home, jo penso que tota pedra fa paret, no? No és que sigui una cosa molt gran, però jo suposo que per al que no té res, el que li donen alguna cosa sempre és alguna cosa.